Inquilines de Cabra, també de Valls, del Pla i de Fitiva del Camp i de tot arreu, sereu benvinguts amb aquesta, diria, xerrada, però també aquesta festa, perquè el dia, o sigui, l'acte d'avui, no és una lliure de ser una festa. És la presentació, no, és la xerrada, també, que també de l'Andreu Ferrer de Garna, que es parlava del futur de la pagesia en una cobra independent, i també és la presentació de l'Assemblea Local, que es va fer en format i cabra a primers d'estiu. Però una breu cronologia de com han anat una mica els fets, tot que la majoria ja ho sabeu. Tot això ha vingut arran de la que es va constituir a Vic el 14 de desembre de 2011, que es va constituir l'Assemblea, la Sessió de Municipis per la Independència. No? Llavors, arran d'això, abans també, el 20 de desembre, que l'altre dia es va fer la festa del primer aniversari, que per cert va ser una festa molt maca i que va emocionar molt, vam omplir el centre cultural, que va ser una festa molt emotiva, molt maca, i llavors el 20 de desembre es va formar també l'Assemblea Local de Valls i també de l'Alcamp. No? Llavors nosaltres, l'Ajuntament de Cabra, l'Andreu com a alcalde i jo com a regidor també, doncs, hem tingut sempre l'inquietud, doncs, bueno, jo soc un independentista de sempre, no? Talanista, no? I doncs nosaltres tenim així un perfil de, bueno, del dret de ser catalans, no? I volem ser catalans i europeus, no? Llavors, clar, nosaltres també el 27 de gener, o sigui, ara fa aviat un any, vam passar per ple, vam constituir Cabra com una associació, com un municipi d'associació per al dret a les necessitats de la independència, no? Vam constituir, o sigui, ara fa un any, i llavors ja pertanyem a l'associació de necessitats de la independència. Siguem el segon poble del camp, que ja va ser Valls, i cap de poc temps vam ser nosaltres, no? Perquè entenem i creiem que això s'hi hem de posar tots. Vull dir, els generalitats polítics hi han de ser, però també hi ha d'haver administracions, entitats, associacions. O sigui, això és un dia, Domènec, un dia, això és un atac a l'hora que s'ha d'anar escampant. Això, aquí hi ha un carro molt gros que han de tirar tots del carro. El camí és molt verdós i hi ha molts clots i es posaran pals de la roba. Però jo penso que com més siguem empentant el carro, el camí, vull dir, sigui tard, o sigui el camí de la independència o la llibertat, entre tots ho hem de tirar endavant. Per això que hem de ser molts i molts i cada dia més. Per això que és molt important aquí 2013 treballar tots plegats amb un futur 2014 molt esperançador i molt progressiu. No? Llavors també el que vull dir és que també, per anar una mica més enllà, com a Ajuntament de Cabra també, el 31 d'octubre vam passar per ple, que Cabra també és un territori català lliure i sobirà. Destacar que ja són 189 municipis que ja són territori català lliure i sobirà, que de mica en mica han de ser més, i que bueno, ara hi ha una mica de polèmica amb l'Ajuntament de Salrà, però el que hem de fer, si convé, és els altres 180 i pico, doncs posar-los tots amb Salrà i a veure si es donen ser ara del 59, vull dir, hem de fer força i ajudar tots els uns per anar endavant. No? També actualment són 635 municipis ja per municipis per la independència, de 900 i escats pobles, vol dir que és un 65% molt elevat de municipis que estem dins de la municipis per la independència. No? Vull dir que això és un treball de que cada dia anem fent un pas ferm per tirar endavant. No? També vull presentar els membres de l'associació local de Cabra, que està presidit per la presidenta Sandra Solanes, el tresorer de l'Anglès, el secretari jo mateix, i llavors locals tenim l'Amèric Carles Solanes, i el Josep Maria Canela. A la taula ens acompanya doncs, el senyor Andreu Ferrer de Garna, que és el coordinador i els serveis tècnics de la Unió de Pagesos, que ens fa la xerrada del futur de la pagesia en una Catalunya independent. Passo a la taula ara a l'alcalde, l'Andreu, que també per cert es diu Andreu Ferrer, sense la teva última, i ell ens llegirà el manifest o la moció que vam presentar quan Cabra va ser constituït municipi per independència, que va ser el 27 de gener. Passo la paraula a l'Andreu i seguidament passem la paraula a l'Andreu que ja es parlarà de la xerrada que el tema que s'ho va dir. Moltes gràcies per